Bon dia. En primer lloc, volem de nou traslladar les nostres condolences a la família i amistats de la veïna que va faltar el passat 22 de gener en caure a la casa on vivia. Mireu, des de Guanyar al Coll entenem la complexitat del tema que es tracta en aquest plenari. Sabem dels reptes que encarem amb el canvi climàtic. Intuïm com ha de ser de difícil fer front als problemes que sorgeixen d'un entramat urbà com el nostre. I també entenem com ha de ser de complicat fer-ho tot això en moments de crisi econòmica, com en la que vareu arribar al govern, i tractar d'esbrinar fins i tot quina era la magnitud de la desfeta en què ens havia deixat una gestió espantosa, com la que va fer el PP en aquell moment. Tot i que, i també s'ha de dir, després el màxim responsable d'aquesta desfeta passara a un altre partit i no us importara en absolut establir negociacions i pactes amb ell. I nosaltres volem mostrar-vos la nostra empatia en aquesta situació, i així ho manifestem sense problemes. I us oferim el nostre suport per a dur endavant totes aquelles mesures necessàries per a millorar la vida de totes les veïnes i veïns de la nostra ciutat. Ara bé, ja fa 9 anys que governeu. Es poden fer moltes coses en 9 anys. Només hem de veure el ritme trepidant dels últims dies en anunciar mesures que no entenem per què no s'havien pres abans. Ara bé, sou alcalde i regidors perquè voleu, ningú us ha obligat, que jo sàpiga almenys. Per tant, entenc que ser-ho ha de tindre més coses bones que roïns. A més, molt repetiu, per tant, ha de ser així. Per tant, no podem acceptar que agafeu el rol de víctimes, que és l'actitud que hem vist en xarxes socials per part d'alguns regidors, perquè la vida és molt dura i l'oposició són molt roïns. Carronyeros era la paraula, veritat, senyor Martínez? Tampoc acceptem que si el PP no ho ha fet mal, siga l'excusa perfecta per a que el PSOE no ho feu bé. Ens semblen una i altra postura totalment puerils, perquè així estem parlant d'una qüestió superior als nostres interessos i desitjos personals. Estem parlant de la vida present i futura d'aquesta ciutat. Estem parlant de la por i l'angoixa per no saber si la teua casa caurà perquè ha caigut la del costat. Estem parlant de gent que es muda perquè el centre no li ofereix els serveis i la seguretat necessàries per a dur una bona vida. Estem parlant de la incertesa de saber si podem fer un bollit o ens podem dutxar en l'aigua que ix de l'aixeta. Estem parlant d'això i de més. La Constitució espanyola, en l'article 47, ens diu que tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne i adequat. Els poders públics promouran les condicions necessàries i establiran les normes pertinents per tal de fer efectiu aquest dret. La llei reguladora de règim local, article 25.2, apartat A, ens diu que el municipi exercirà en tot cas com a competències pròpies urbanisme, planejament, gestió, execució i disciplina urbanística, conservació i rehabilitació de l'edificació. No entenem per què en altres temes tan legalistes com sou, no ho sou ara en la mateixa mesura. Justament fa unes setmanes, el catedràtic Joan Romero parlava al costat de l'alcalde amb el seu beneplàcit que independentment de les competències d'un ajuntament estan les seues incumbències, que són igualment importants. Per tant, ja sabem que l'administració autonòmica fa el que pot, ja sabem que a Madrid ens financen mal i tard i que els propietaris, com soleu dir, no sempre fan el que haurien de fer. Però això no és excusa per a que l'Ajuntament no vetlle per la seguretat i el benestar dels ciutadans. I això és el primer que us volem reclamar com a govern, que entengueu que el que passa als edificis del centre són la vostra incumbència, que entengueu que les cases obreres també són part del Vic del que tant presumiu, que entengueu que les condicions en les que viuen les persones al centre i la resta de la ciutat són també problema vostre, que no estem parlant de cotxes que passen la ITV, com hem hagut de llegir, que estem parlant de persones, i que un govern ha d'avançar-se als problemes, perquè si no, el que tenim al centre és el mateix model que defensava el PP i que vostès criticaven quan estaven a l'oposició, tirar les cases a terra. És cert, el PP ho feia a consciència, però vosaltres per indolència. El resultat és idèntic. El coll se'ns està caent a trossos. Per a nosaltres, això s'arreglaria, en part, ja hem dit que és complex, però si un veí ve així, com ho hem vist en un plenari, i manifesta que té problemes al seu carrer, la resposta del regidor no hauria de ser, com hem vist així també, és que no ens ha arribat cap denúncia, no heu presentat cap denúncia. Per a nosaltres l'hauríem d'acompanyar i explicar bé la normativa per a que posar aquesta denúncia, perquè això és important per al benestar d'esta ciutat.
que si el govern veu que una casa està caent però les persones que són propietàries no poden pagar la reforma, estaria bé que buscaren la solució per a finançar aquesta rehabilitació. Que si es veu que es tracta de propietaris que són empreses i que no compleixen amb les seues responsabilitats, se'ls denuncia i, si cal, no es treballa mai més amb aquestes empreses a l'Ajuntament. Es tracta de buscar solucions a allò que ens incumbeix, senzillament això. I davant d'això ens preguntem, què ha fet el govern? Hem llegit amb atenció els informes que ens heu passat, ara hem escoltat, agraïm que no heu llegit a més annexos, i hem vist una relació de mers tràmits administratius que ens generen també moltes preguntes i que segur que ens podreu ara resoldre. En primer lloc, volem saber amb quina valoració, sabem que n'hi ha 4 opcions, passen la IT a aquests edificis que han caigut i si se'ls demana o no accions i en quin termini es cometen aquestes accions. En segon lloc, no sembla que es passen les ITs posteriors quan pertoca, cada 5 anys. Sembla que no, almenys no apareix a l'informe. Ens agradaria saber si sabeu si això és freqüent, si passa més, i també si feu alguna cosa al respecte. Perquè, segons el que hem consultat, l'Ajuntament ha d'assumir la responsabilitat subsidiàriament com a garant de l'acompliment de la normativa i que si no s'acompleix ni l'Ajuntament pren cap acció, és l'Ajuntament responsable de l'estat d'aquest edifici. Però són, per a nosaltres, més endavant, hem pogut llegir també més endavant que hi ha una denúncia d'octubre del 2018 per unes obres al carrer Sant Agustí, ara la regidora Zamorano en parlava d'això, que es paralitzen i finalment s'arxiva. Sabeu si l'any ja s'havia fet a l'estructura dels edificis del costat? Ho heu analitzat? Vau fer alguna comprovació al respecte? En el cas dels immobles que han començat obres de manera irregular, com bé ha exposat la senyora Zamorano, no hauria estat possible ser més ràpids? Possiblement no, però ens agradaria que ens contestara. Més àgils en parar aquestes obres, perquè quan més es tarda, bé sabeu que la degradació s'avança. Nosaltres pensem que l'Ajuntament hauria d'acompanyar els propietaris per facilitar la rehabilitació ben feta. Això s'ha fet? Si és així, en quins termes? En definitiva, aquests dies ens hem adonat que els alcoians estem desgovernats. Ens han bombardejat amb informació innecessària, per exemple, fotos d'una mena de comitè d'emergències amb cara de preocupació, però la informació necessària, la que necessitava la gent del carrer, això no transcendia. Cara de preocupació, no dic que estiguereu lletjos. La que necessitava la gent del carrer, això no transcendia, ningú donava la cara. Mentre que ell en les cases, apareix el senyor regidor Jordi Martínez i diu que ja s'ha inspeccionat i que no en caurà cap més. I no havia passat una hora i se'n sort un altre edifici. Després, no fa ni 2 dies, torna a aparèixer a la ràdio el regidor Jordi Martínez i en lloc de donar alguna resposta a les incògnites que s'havien instal·lat a l'opinió pública, el que fa és dir que la culpa és del PP, també és de l'oposició i dels propietaris. I que això és important també, Toni Francesc igual serà secretari general del PSOE d'Alacant, que deu de ser molt important i per tant la meva sincera enhorabona, senyor Francesc, però també he de dir que jo no en sé el nom de l'actual secretari general. Com anem a confiar en vostès si en un moment així jugueu al que feu sempre, a la popularitat, als likes en Facebook, a dir que tot és fantàstic, que vosaltres esteu molt cansats i heu treballat molt i que el coll va de fil de 20. És això seriós? És això estar a l'alçada? És el govern que mereix el coll? Més endavant, en les segones intervencions, tindrem temps de desenvolupar algunes de les propostes que des de Guanyar volem fer per a que no passi més aquesta situació. Són molt senzilles. Es tracta d'acompanyar i respectar a les alcoianes i els alcoians i avançar els problemes per evitar esparxes que mai acaben solucionant res, només emmascarant-ho. D'entrada, i per acabar, ens agradaria incidir en 3 aspectes. No hem vist cap acompanyament de l'alcalde d'Alcoi als afectats. No diem que no hagin fet aquest acompanyament, però no ho hem vist. De fet, durant aquests enfonsaments, l'alcalde estava a Fitur acompanyant a altres. I potser podríeu haver pensat que igual que aneu a Frankfurt i es feu una foto en cadascun dels estants, caldria que l'alcalde hagués estat al costat dels veïns, dels afectats, però també dels preocupats.
També haguérem agraït que l'Ajuntament, el govern, haguera tingut la sensibilitat suficient per evitar que coincidira el soterrar de la veïna que ha faltat amb el comiat a Isabel Claràsimo. Les persones, en segon terme, les persones necessitem informació clara i concisa i que ens arribi per tots els canals possibles. La comunicació dels problemes del dipòsit de Barxell i les seues conseqüències en el proveïment d'aigua han estat pèssimes. Ningú sabia quins eren els carrers afectats ni què es podia fer amb l'aigua. El servei d'atenció a l'usuari d'Aquàlia no responia o donava informacions contradictòries. Hi ha una cosa que es diu bretxa digital, quan parleu d'ignorància, que significa que no totes les persones fem ús de les tecnologies de la mateixa manera. Per tant, no es poden anunciar les coses tan importants únicament per xarxes. Calia haver tocat porta a porta als afectats. Calia haver posat un bando. Calia haver buscat la manera de poder enviar un SMS als afectats. Qualsevol cosa que donara informació precisa del que ens està passant. No dubte que en una Smart City no sapiguem com avisar els nostres veïns. En tercer lloc, s'han de prendre mesures per avançar-se els problemes i evitar que torni a passar. Precisament, com bé ha explicat el senyor Martínez, les filtracions d'aquest dipòsit, del dipòsit de Barxell, ja van ocórrer anteriorment. Sembla que no té una solució fàcil, i nosaltres això ho entenem, però si no té una solució fàcil, potser seria bo fer una campanya d'informació per a que els veïns, quan torni a passar, si és que ha de tornar a passar, sapiguem com actuar, ho tinguem clar. No és el primer temporal perquè passem i sabem, a no ser que siguem negacionistes del canvi climàtic, que cada vegada seran més freqüents i més intensos. Com és possible que el govern no anticipara que hi havia cases que podien caure? Com és possible? En altres municipis hem vist com han desallotjat a gent amb mobilitat reduïda de les seues cases per por a inundacions, perquè sabien, s'avançava en aquesta situació. Com és que nosaltres això no ho sabíem? A més, al carrer fa anys i anys que sentim que alguna vegada passarà alguna cosa. Hem de pensar i hem de reflexionar com podem solventar això. Mireu, ja acabé ja, no s'arriba a ser referents, que és una paraula que repetiu constantment, només fent notes de premsa. Això ajuda, és cert, això ajuda. De fet, així heu construït la ficció de que som líders. Però el que ha mostrat la realitat és que ho som, però en altres termes. I hem llegit a tots els mitjans, igual que quan es van agloriar-ho de l'èxit de la caseta de la plaça. Ara, però, en negatiu. Heu volgut fer un govern de tècnics i de gestors i no de polítics, però per això, per a fer-ho bé, cal fer una gestió excel·lent. Fa anys, i acaba amb una referència personal, però crec que és molt simptomàtica de com estem al COI, fa anys que jo passejo gent de la cultura pels carrers del COI, amb orgull. Quan vaig fer 40 anys, ja fa 3 anys, va vindre una d'aquestes persones amb la seva parella per a que coneguera aquest Alcoi tan preciós del que presumim i el que ens agrada ensenyar. En acabar el cap de setmana, la parella confessa: doncs no espera tant. I per molt que ens dolga, és així. En això ens hem convertit, en intrascendents. Molts de nosaltres esperàvem, tot i que no us votem, que vosaltres aconseguiríeu tornar a que Alcoi fora transcendent. I no de portes en fora, sinó per a nosaltres, per als que hi vivim. Però no ho heu fet. I el pitjor és que no sé si ho heu volgut fer mai.